A finals dels 80 van poder desfilar en esquadres femenines, als 90 va aparèixer la primera capitana i en 2015 les dones han demostrat definitivament que els moros i cristians d'Ontinyent són una festa plenament igualitària. Després de que el passat dijous Pilar Bañó fora la primera dona en dirigir la multitudinària interpretació de la marxa Mora Chimo, este divendres Maria Peiró i Laura Gramaje, filles totes dues de capitans de festes, lideraven els bàndols cristià i moro, respectivament, en un espectacular vesprada nit festera. Decenes de milers d'espectadors omplien de gom a gom una i més els seients que abarrotaven tot el recorregut de l'Avinguda del Maig, l'Avinguda Daniel Gil i la plaça de la Concepció, per contemplar, en primer lloc, una capitania cristiana de la comparsa Cruzados, ambientada en els fets històrics que envoltaren al segle XII la Segona Croada, a la que va tenir un especial protagonisme la reina Leonor d'Aquitània, encarnada a Ontinyent per la capitana del bàndol cristià, Maria Peiró González. La capitana irrompia en una carrossa en forma d'una gegantesca àguila blanca que desplegava les ales, a la que apareixia acompanyada per la seva filla Adriana i precedida per la seva escolta. Ja fa anys que el bando cristià no treia una capitania com aquesta. Preciosa. La representació d'un combat a peu i a cavall, l'arribada d'un vaixell guerrer o el pas de joglars, malabars i ballarines eren altres dels elements del boato que obria la vesprada, que tancava la seva primera part en l'ambaixada de la comparsa Fides, amb Raúl Albuixer com a ambaixador i Amadeo Juan com a banderer. El boato del Cider rememorava la victòria de les tropes del Cid sobre el rei Yusuf de Marroc, després que aquest assetjara la ciutat de València a finals del segle XI, en uns fets basats en la història que conta el cantar del Mio Cid. La Muralla de València, un espectacle de lluita, belles carrosses i el pas de cavalls i xiquets amb regals eren elements destacats de l'ambaixada cristiana. Un any més acompanyant els nostres festers en la que està sent, sense cap dubte, una estupenda entrada cristiana, una capitania que ha sigut espectacular i que Maria Peiró ens ha sabut deixar bocabadats i, per tant, disfrutant. Al descans, les autoritats presents destacaven la grandiositat i espectacularitat de les festes d'Ontinyent. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, acudia en representació del president del Consell. Li agraeix moltíssim a l'alcalde, a més, la invitació, que aquesta vesprada puga estar ací. M'està semblant magnífica l'entrada cristiana, és la primera vegada i, per tant, la veritat és que se sent l'emoció de la gent que participa, perquè suposa que és tot un any d'esforç per a poder fer avui la desfilada, de treball incansable, i la veritat és que és meravellosa, m'agrada moltíssim. Sabeu que soy festero, acabamos de ver una capitania estupenda, una Maria muy guapa y espectacular, y enhorabuena a comparsa Cruzados por la capitanía que nos acaban de ofrecer. Pues la veritat és que és la primera vegada, i estava comentant en José Luis, que estic absolutament impressionat. Havia vist algun trosset per televisió, però en viu i en directe la veritat no ho havia vist mai, i estic absolutament impressionat en tot, les coreografies, el vestuari, bueno, pues tot lo que és en este cas, la capitania m'ha sorprès. La veritat és que és impressionant la feina que n'hi ha, el treball que n'hi ha darrere del vestuari, de tot en definitiva. La veritat que estic absolutament impressionat. Molt bé, molt bé, molt bé. Altres convidats que acudiren a Ontinyent a l'entrada han sigut el conseller d'Economia, Rafael Climent, i el d'Educació, Vicent Marçà. No es perdia tampoc l'entrada un habitual, el president de les Corts Valencianes, Enric Morera, o els alcaldes de Xàtiva, Gandia i Dénia, Roger Cerdà, Diana Morant i Vicent Grimalt, així com nombrosos alcaldes de la Vall d'Albaida i representants de diverses associacions empresarials valencianes. L'entrada a Ontinyent és obligatori vindre perquè és de la festa més gran de moros i cristians que tenim a les nostres terres. És un goig i un gust, i estem disfrutant i compartir conversacions i veient este espectacle únic en el món. Este any crec que era important estar en la tribuna, acompanyar a tots els companys de Compromís que han vingut del govern, de la Diputació, i per això creia que era important estar ací avui en una part més institucional de la festa, i quan s'acaba l'entrada, pues, disfrutar de la festa en la família, en els amics, i gaudint de la tradició, dels moros, dels cristians i de la festa, no? De conviure en el carrer, de viure més a prop de la gent, i esplèndid. La veritat que un plaer estar ací a Ontinyent. No és la primera vegada, ja he vingut més vegades, i dir que la capitania ha sigut un espectacle total, no? Els ballets i com
han narrat tot el que intentaven dir, la veritat que ha sigut digna de vorer i espectacular en si. M'està agradant moltíssim, els diferents ritmes de tant l'entrada cristiana com la de la Mora, i la veritat és la implicació, quanta gent ix, no? Quants festers i festeres n'hi ha, i sobretot la presència de les dones també en la festa, no? que siguin dos capitanes dones, em sembla que és un grandíssim missatge del canvi que necessitem, no? En este país. La veritat és que coneixia tres festes de moros i cristians, no havia estat mai en Ontinyent, i això agraïda i emocionada, compartint l'emoció de la gent, no? Del poble, que amb tant d'esforç treballa per unes festes, per mantenir les tradicions, i veus l'esforç econòmic i també l'esforç que fan per a fer espais, per a mantindre una festa a l'alçada que mereix este poble, i per tant molt contenta d'haver assistit. És impressionant, o sigui, sí, anima la gent que no pugui vindre a veure-ho, a pròxims anys que vinguin a veure-ho, perquè és un espectacle digne de veure. I a tota la gent que participa, pues, agrair-los que estiguin així participant. Vull dir, realment estic impressionat, no he vingut mai a Ontinyent a veure els moros cristians, i sincerament, o sigui, és una festa que m'agrada molt, a nivell de la Vall de Baida està molt no instaurat, i animar a tota la gent que participe, perquè és una festa molt, molt, molt grata i molt impressionant. Pel que fa a la capitana Mora Laura Gramaje, transformada en la reina Moraima, liderada des de la seva carrossa una representació d'un desembarcament de tropes benimerines al penyal de Gibraltar en direcció a Granada. Cavalleries, carrosses, però sobretot les espectaculars coreografies destacaven a esta capitania, així com la música, amb protagonisme especial per a la percussió i la dolçaina. També era destacable la presència de l'avi de la capitana, qui va ser al seu torn capità en 1957, i tot i la seva avançada edat, 58 anys després, baixava de nou per l'avinguda Daniel Gil, assegut en una carrossa. A més, l'entrada Mora ha estat enguany especial per a l'alcalde, ja que per primera vegada i després de contemplar la capitania cristiana, ha desfilat com a part d'una comparsa Mora, els saudites. La desfilada es tancava amb el pas de l'ambaixada dels mossàrabs, amb Ignacio Bordera com a ambaixador i José Pedro Jordà com a banderer. Rememorava un viatge per la ruta de la seda, una expedició de pobles de l'islam en direcció a Àsia. Al boato, les cavalleries, la riquesa de vestuari, la dansa i la percussió tornaven a ser protagonistes en un ambient que també feia referència als contactes amb la cultura oriental dels pobles àrabs.